i també per descomptat un mercat. Raro és el mes que no rebo un correu electrònic d'algú d'Argentina o de Perú, d'Equador o de Colòmbia oferint-me enviar-me ayahuasca amb les màximes garanties de producció indígena, que la farà el xamán Don Pepito Flores i que la beneirà abans d'enviar-m'ho, etc. És a dir, que hi ha un mercat naturalment petitíssim, però que està extenent-se. Bé, acabo aquí i queden 10 minuts per les 10, un quart d'hora, que és l'hora que hem d'acabar l'eix. Llavors, si voleu fer alguna pregunta, estaré encantat de poder-lo respondre. Quants dels que esteu aquí heu pres ayahuasca? Segur que està per sobre de la mitja de la població. Sí. No tingueu vergonya, aixequeu el braç. Sí, esteu bastant pel damunt del promig de la població. Aquí en Occidente, aquí a Europa, entens bé el català? Sí? Aquí a Occident hi ha, en el meu cas, però hi ha moltes maneres, moltes. L'uso dintre dos contextos, o l'usava, perquè no està prohibit, ho sento, però ara no puc usar-ho. Un és un context estrictament psicoterapèutic, aleshores, resumint-ho, perquè és més complicat, hi ha una preparació del pacient, és a dir, que no s'administra ayahuasca el primer dia que ve el pacient, sinó que hi ha tot un diagnòstic previ, amb test, si cal, un diagnòstic psicològic. Aleshores, he usat l'ayahuasca només en aquells casos en què he tingut una certa certitud que li seria útil al pacient. Aleshores, hi ha dos tipus de pacients, no? Els pacients de prevalència psicòtica i de prevalència neuròtica. Aleshores, amb els de prevalència neuròtica, dintre d'aquest gran bànol de manifestacions de la neurosi, o sigui, de trastorns neuròtic, com que, diguéssim, la neurosi, dit en termes no clínics, és la pèrdua del sentit de la vida. O sigui, quan una persona no sap per què està viva, és una persona neuròtica. O sigui que aquí a Occident el normal és estar neuròtic. Per tant, no passa res perquè hi hagi un grau de neurosi en cadascú de nosaltres. I el sentit de la vida no ve de fora, sinó que ve de dintre, d'això que els psicòlegs en diuen la connexió amb el self, els de Gurdjieff en diuen la connexió amb el centre de gravetat intern, els sufis en diuen la connexió amb l'essència, però que jo diria que és aquest espai buit que tenim a dintre, que sempre és buit. És molt interessant perquè és un espai buit. És a dir, i Jung ho va posar de relleu i tots els psicoanalistes, que dintre l'inconscient hi ha el buit. I els budistes ho diuen amb uns termes, amb els seus termes, però també diuen el mateix, que en el fons l'únic que hi ha és el buit. Aleshores, aquesta connexió amb el buit que portem a dintre, però que és un buit ple, o sigui, no és un buit de carència, sinó que és la nada, que es diu en castellà, i la nada té cos. El que passa que és un cos indescriptible, per això es diu el res. Doncs la connexió amb el self, per dir-ho en termes més psicològics, té un procés, la desconnexió del self, que és el que ens torna neuròtics, té un procés. Aleshores, es pot usar l'ayahuasca per intentar, almenys, dintre un context terapèutic, reconnectar l'individu des de la seva consciència amb aquest self, amb aquest buit interior, però que alhora és d'on en surt el sentit de la vida. I el protocol que vaig desenvolupar, dit així a grans pinzellades, perquè té moltes variants, i no individuals, sinó com estructurals, però fonamentalment consisteix en buscar en primer lloc on hi ha aquest trencament amb el cel, amb el nucli de gravetat intern, i llavors a través de l'ayahuasca i de l'estat que produeix d'apertura de l'inconscient i de beatitud, de plenitud existencial, llavors usar fotografies de la persona, és a dir, que la pacient li demanava, mira, porta fotografies d'aquesta edat, que estiguis tu i els teus pares, o sigui, fotografies que al·ludeixin aquell moment de la seva vida i aquelles relacions que tenien en aquell moment, contextuals, familiars, i aleshores, durant la sessió, que es fa amb la llum encesa, doncs la persona, quan li ha pujat l'efecte de l'ayahuasca, amb calma, va agafant les fotografies i les va mirant i va deixant que dintre seu es reconnecti a través d'aquest estímul extern, que a última hora jo en dic un estímul mirall, perquè és clar que les fotografies són paper extern, és un objecte, però fan de mirall, que retornen la intenció i l'atenció cap al propi individu, però en un moment del seu recorregut biogràfic.
Doncs una manera és aquesta, no? I l'altra manera, en casos de protocols psicòtics, que és molt més perillós usar-la, és molt perillós usar-la, és simplement tractar que la persona connecti amb el seu món intern, no amb el cel, sinó amb el seu món intern vol dir amb les seves emocions, no? Amb el que en certs contextos sistèmics se'n diu l'intrínsec, o sigui, el món intrínsec, que és el món de les emocions, el món de lo inquantificable, però que està dintre nostre. Bàsicament és el món emocional, no? Els gestàltics ho consideren el món emocional. I després, una sessió, que és tota una altra branca d'ús de l'ayahuasca, més de creixement humà, doncs, tal com jo les porto, és amb els llums tancades, un grup de persones, els que siguin, vull dir que a vegades són més de 100 persones, però cadascú sentat a la seva cadira. Llavors hi ha un petit fil sonor per mantenir un estímul extern, no? Perquè si no la persona es pot perdre cap a dintre seu. Llavors, per evitar el malestar i l'angoixa i l'ansietat i altres trastorns, no? Que pot produir el perdre's cap a dintre, doncs hi ha un petit estímul sonor, rítmic, a vegades, alguna gravació de música, però de músiques molt recollidores, molt contenidores, molt fàcils de melodia, diguéssim, amb veu humana i veu agradable, doncs, que es va posant estones. I llavors l'efecte de l'ayahuasca en aquests casos el que es busca és que obri aquestes dimensions transpersonals de l'individu, que l'ajuden a connectar amb tot el seu entorn viu i que ho experimenti, que ho vegi, que ho fixi en la memòria, no? I aleshores, en aquestes sessions de creixement humà es genera i es busca que es generi, a més, un estil de consciència que anomeno dialògica. És a dir, la nostra consciència està constantment dialogant. I una manera fàcil d'entendre l'ego, que a vegades em pregunten, però què és això de l'ego? Una manera fàcil és dir, l'ego és aquestes veus que constantment estàs escoltant dintre teu, que et van dient coses, i que tu et penses que ets tu, però no, això és el teu ego, no? Que et va donar indicacions i sobretot judicis i comparacions. O sigui, ens passem el 95% del nostre temps de vida escoltant veus internes i creient que són nosaltres i fent-los cas, no? Que són veus per autojustificar-nos, la immensa majoria d'elles, res més que això. Aleshores, doncs, en aquest context i amb aquest objectiu de creixement humà, l'ús d'ayahuasca té aquesta finalitat, no? De permetre que la consciència faci, podríem dir, un pas enrere i des de la pròpia consciència un observi aquests personatges interns que estan constantment dialogant i a vegades barallant-se entre ells, d'aquí la denominació de consciència dialògica, perquè s'observa el dialogisme intern que genera, que portem innat, però que sota l'efecte de l'ayahuasca es pot observar. I també hi ha altres formes que s'hi d'aprendre, però que no les uso mai aquí, que són formes pròpiament xamàniques dels shuars, que, diguem, que vaig fer tants anys amb ells, em vaig formar, de fet, com a xaman amb ells, però no gosaria mai fer de xaman aquí, perquè això no som una cultura xamànica i les coses fora de context són ridícules i perden el sentit. Aleshores, un xaman shuar, per exemple, o achuara, o quichua, portat aquí, no sé, és com un pilot de Fórmula 1 al mig de la selva, que no hi ha ni fórmules ús, ni benzina pel cotxe, ni autopistes, què fas aquí? I que n'és agafat amb un volant i n'és fet per la selva. Potser exagero una mica la comparació, però ve ser alguna cosa així. És a dir, que ha d'haver un context, tot un contingut simbòlic i emocional que acompanyi un consum. Aleshores, el mercantilisme que hi ha avui dia al voltant del xamanisme, el que està afavorint, com us deia abans, és aquest ús simplement sense contenció de l'ayahuasca, que se'n diu neoxamanisme, que jo en dic la nova bobera, tot això, perquè és una cosa de boberia, és a dir, per prendre enteògens i per prendre ayahuasca, naturalment, ha d'haver-hi un principi de contenció. O sigui, pot ser que hi hagi en algun moment de la sessió, per exemple, o en alguna fase del procés, que hi hagi una búsqueda de la catarsis, no? Sigui una catarsis física, deixar-se anar, o sigui una experiència extàtica de sentir-se un literalment connectat amb el cel o amb els éssers espirituals que habiten, diguem, però de seguida ell baixa i estàs aquí a la terra. És a dir, ha d'haver un principi de contenció clar, contenció en la forma i contenció en el context, i contenció amb l'objectiu que es busca. També no es pot anar a buscar que baixin esperits i que em curin el càncer, perquè segurament que el que faràs és res de bo, en tot cas. Llavors, pràctiques xamàniques, fora de contextos xamànics,